deixem portar pas ni per fantasies ni per lleugereses. Estem disposats a guanyar per sobre de tot i guanyarem! Guanyarem perquè tenim un exèrcit modèlic amb organització, amb eficiència tècnica, amb disciplina i perquè està alimentat per un senyal, perquè darrere hi té tot un poble, perquè tenim la raó i perquè tenim la força. Veiem el que representa la nostra lluita pels valors universals de la pau, del treball i de la justícia. I anem a la guerra impresionant.